si res, tot ho veus negre. És la primera vegada que ho faig i m'ha ensenyat a sentir el tacte. Trobo que és un poc difícil que puguin jugar tot això. La ciudad del futuro, más ecológica, más limpia, con todos usando el transporte público, usando la bicicleta, contaminando menos. Igual de guapa y veo qualque canvi. Avui hem après que falta qualque canvi. Más limpia, pero ya no depende solamente del ayuntamiento, sino de las personas mismas. Porque por mucho que haga el ayuntamiento por limpiar, después vamos por detrás, vamos usando porquería al suelo. Que hi hagi molt de parcs i que les zones tinguin accessibles per anar-hi també en cotxets i això. Hace unos años tienen muy vigilados los perros, las cacas de los perros. Pero yo creo que se han olvidado el ayuntamiento a quien corresponda y por donde quiera que vaya hay un montón de cacas de los perros. Més espais públics, deportius, parcs verds i, no sé, tal vegada promocionar més els mercats municipals i també m'agradaria integrar tal vegada un poc més el que és la mà, la feixada marítima amb la ciutat. Això és el que més m'agradaria. I reduir tal vegada el volum de cotxes. Un poco menos de coche en la calle. Me sembla que una ciutat que pots anar per tot a peu és una ciutat més humana. Pues, per exemple, quan hem fet lo d'Ubaston, no? Ens hem donat compte que el que és l'enrajolat d'un parc com aquest, que en teoria ha d'estar tot ja superarreglat, pues que hem trobat qualque dificultat. Barreres així n'hi ha per tot Palma i això és el que hauríem de canviar ja. Desde fuera podemos dar ideas si en algún momento te das cuenta, ¿no? Pero claro, supongo que las personas que lo sufren son los que más ideas pueden dar y más pueden localizar los problemas donde están, ¿no? Ajudar-les més i tenir un parell de persones voluntaris que les puguin ayudar. Pues que todos podamos vivir y convivir sin ningún tipo de barrera. A mí me gustaría imaginarla que fuese accesible para todos, que es de lo que se trata, ¿no? Y vivir todos conjuntamente y no tener los problemas que hay ahora.